Els banyolins Rocco Banana llançaran a finals d'aquest mes de març el seu esperat segon disc que porta per títol El Veïnat. Es tracta d'un treball autoeditat i gravat a Santa Pau Studios, produït i mesclat per Panxi Badí i masteritzat per Víctor García, que suposa una gran evolució pel projecte, perquè passen de l'anglès al català. Inicialment, els referents musicals i la sonoritat de Rocco Banana estava molt marcada per les influències de grups de rock de finals dels 90, com ara Red Hot Chili Peppers i The Strokes. Tanmateix, aquest segon disc tendeix al rock progressiu, al hip-hop i a la voluntat de sortir de les estructures típiques del rock. Grups com Lysistrata, All Them Witches, L'Hereu Escampa i Yawning Men han servit d'inspiració per la creació del Veïnat, un segon disc que suposarà una onada d'aire fresc a l'escena musical catalana actual. A més, Rocco Banana assoleix l'objectiu de trobar una personalitat i una veu pròpies. La sonoritat del disc, marcada per estructures més encarades al math rock i al punk modern, és molt més agressiva que la del disc anterior i molt més dinàmica gràcies a una melodia basada en els canvis de ritme. Fa uns dies el grup ja va fer un avançament del disc, publicant a totes les plataformes digitals el primer single, La meva festa, i el seu videoclip oficial. La meva festa és un bon preludi del nou LP, una crítica i un elogi a parts iguals a l'espècie humana, amb un so molt marcat per la ràbia i la calma melòdica. Rocco Banana és un trio de rock de Banyoles format el 2016 per Mac Zinovic, Àlex Abad i Edu Rodríguez. L'any 2018, Rocco Banana va guanyar el concurs de música emergent intro, fet que els va permetre la gravació del seu primer LP, Madness and Coffee, i la realització d'una gira de presentació per tot Catalunya. El nou disc sortirà el 25 de març i el primer concert de presentació del disc tindrà lloc el 24 d'abril a l'Auditori de l'Ateneu de Banyoles. Que ningú és tan especial. Vine, ens ho passarem bé. És la meva...